El curs aquest es fa per intentar ficar a l'abast de l'Església Catòlica Diocesana algunes parcel·les del coneixement humà que no són les usuals dins d'un programa de formació d'un mossèn. Parlant des del punt de vista de l'Església, lideratge és una forma moderna de dir el que ha fet l'Església de sempre, que és la tasca pastoral. És a dir, un líder o un pastor és el mateix. O sigui, en definitiva, el que passa és que el líder no s'associa a persones, és la persona que tira d'un grup, i el pastor doncs, normalment té la connotació això d'un ramat d'ovelles, per això de la metàfora de les Sagrades Escritures. No? Què és el que fa un bon líder o pastor? Doncs és el que vetlla pel seu ramat o per la seva gent, el que vetlla per la comunitat, els ha de conèixer, els ha d'escoltar, necessita molt de temps, molta paciència, i sàpiga copsar com són les seves vides, quines necessitats tenen, com el pot ajudar, perquè la tasca de l'Església des de sempre ha sigut de servei. Sàpiga escoltar per a partir d'aquí copsar i diagnosticar què és el que pot ajudar l'Església amb aquesta persona per créixer com persona, perquè desenvolupar-se com persona i apropar-se més a Déu. L'Església té una inèrcia de quasi 2.000 anys d'una forma de fer les coses com té que ser. Tots els temes espirituals necessiten temps, necessiten paciència, necessiten meditació. En canvi, els mons actuals estan ultraaccelerats. Ja no és qüestió d'aquí 20 anys, no és d'aquí 2 mesos. El trobar una manera ultrarespectuosa d'aportar coneixements que permetin fer interaccions amb la societat dins de la que està l'Església, sense perdre l'esperit, sense perdre tota la forma de fer que requereix pausa, requereix tranquil·litat, requereix meditació, creiem que podem aportar una miqueta d'eines per poder fer aquesta espècie de dicotomia. No? Liderar és conduir, és guiar, i aquest curs de lideratge pastoral es tracta d'oferir eines i metodologia per fer millor, per millorar la nostra feina de pastors. Aquest lideratge nosaltres ho apliquem a la gestió parroquial, que també al ministeri d'un capellà, doncs hi ha una part celebrativa, l'Eucaristia, els sagraments, la pregària, hi ha una part també evangelitzadora, de formació, de catequesi, d'humilia, i hi ha una part de servei també, de fer present l'amor de Déu enmig dels homes i dones del nostre temps, l'acció caritativa i social. Doncs en la dimensió de la gestió i de la conducció, diríem, del ramat, d'aquest servei a les comunitats i al món actual, ens ajuden molt aquestes eines que les ciències humanes ens aporten i que són un complement magnífic. Jo penso que Sant Pau va ser un gran organitzador i Sant Pau ja aplicava, sense saber-ho ell, doncs totes aquestes eines i aquestes perspectives i aquesta metodologia. I si nosaltres repassem a fons els evangelis, veiem que Jesús és el gran pedagog que ens ensenya també l'organització, la gestió i a la vegada a viure aquestes actituds profundes que el porten a donar la vida per la salvació de tots. La feina del rector té una component sacerdotal, normal, però té un component també de moure un conjunt de gent que és bastant ample. A vegades s'arriben a 80, a 100 voluntaris. Això fa que sigui quasi com una petita mitjana empresa. Les diferències en gran part tenen que veure en que el component de relació personal, tot el component de predicació de la paraula, de celebració de la fe, de lluita per la justícia, la part que fa Càritas, doncs això té peculiaritats que són difícilment ajustables a la realitat que normalment té el món empresarial. Per un professor de management, de política d'empresa, que és a el que jo m'he dedicat bàsicament, i al tema de funcions directives i lideratge, és un entorn tan diferent i tan peculiar que és un repte el poder repensar, no adaptar, sinó repensar moltes de les coses que oferim en programes en el sector privat, en les empreses, en les companyies. El tema és acompanyar la gent, ajudar la gent, anar transformant la realitat social actual en una societat doncs, més justa, més inclusiva, més humana, i on les persones que són creients doncs, puguin realment fer present el Crist entre tots nosaltres.